eleccions i pràcticament totes les accions d'uns i d'altres s'han d'interpretar en clau electoral. Un exemple l'hem tingut este matí a Madrid, quan els 6 consellers de Sanitat del PP, entre ells el valencià Manuel Cervera, han abandonat la reunió del Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut. L'excusa, que Soria no ha volgut parlar de reforma del sistema de finançament sanitari. El motiu? Les eleccions generals de març. Els consellers de Sanitat de 6 comunitats governades pel PP han abandonat el ple del Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut que estava celebrant-se este matí a Madrid. El motiu, la negativa del ministre Bernat Soria a tractar amb urgència la reforma del finançament autonòmic, una qüestió que estava previst tractar al final en el torn de preguntes. Els consellers del PP han manifestat que Soria també s'ha negat a convocar un altre ple per abordar esta qüestió. Per al Partit Popular, esta reforma no es pot ajornar més, ja que la població espanyola ha crescut en 5 milions de persones i el dèficit anual de la sanitat puja a 500 milions. Però aquestes reivindicacions tenen truc. Cal recordar que l'actual sistema de finançament el va aprovar el govern d'Aznar i que les pròximes eleccions són d'ací 3 mesos. A banda d'esta qüestió, el Consell ha abordat els principals reptes de la sanitat espanyola. Dentro de la asignación de la discusión de criterios para asignar centros de referencia, los cuales ustedes saben que ya se han asignado criterios para más de 20 patologías, hoy pensamos aprobar, porque ya se ha visto en comisión delegada, los criterios para 2 nuevos tratamientos que puede ofertar el Sistema Nacional de Salud, que son la queratoplastia infantil, o sea, el trasplante de córnea en niños, y las operaciones de cambio de sexo. Sobre la polèmica espantada dels consellers del PP, el ministre Soria ha manifestat que a la reunió del Sistema Nacional de Salut s'ha d'anar a treballar i no a fer campanya electoral.